Bé, sembla que hem arribat al final d'aquesta jornada, d'aquesta jornada que li hem dit espais de diàleg i m'imagino que ja no cal que us expliqui per què. Suposo que, si més no, tothom hem fet l'esforç de demostrar-vos que, si bé és cert que aquesta és una jornada que culmina una etapa molt important per nosaltres, una etapa que va començar fa 4 anys i hem anat una mica desenvolupant un procés. Continuem parlant del temps, continuem parlant de relació, en el que hem estat tractant sobre adolescents. Per aquells que són seguidors nostres des de fa molts anys, recordaran que vam tenir, per exemple, el senyor Jaume Funes, que ens va venir a il·lustrar sobre l'etapa adolescent. Avui l'hem tornat a recordar amb la taula, la segona taula. Una altra jornada la vam centrar en l'operador de conflicte. Ens va venir el senyor Raül Calvo i ens va explicar que tothom podíem intervenir i gestionar conflictes i que havíem de tenir una mínima formació per poder-ho fer, però que no calia ser mediador de professió per fer-ho. Que això també ajuda, perquè a vegades, cada vegada més, crec que intentem fugir una mica per no estar encasillat en aquesta paraula de mediadors, i si ets mediador pots intervenir en conflicte i si no ho ets no ho pots fer. No és cert. Nosaltres, en el que sí estem fent amb l'experiència, és veient que tothom que està afrontat a problemes amb els joves en el dia a dia, siguin dels cossos de seguretat, del camp de l'ensenyament o del camp de serveis socials o de joventut, etc., tothom es troba en situacions de conflictes que les han d'afrontar i necessiten eines, no? I per tant, la imatge o la figura de l'operador de conflicte, com ho deia el Raül Calvo, també era molt important, no? I l'any passat, una mica per culminar aquell inici, no?, vam planteja la jornada sobre de la reconstrucció a la prevenció, quin lligam hi havia, no?, entre reconstruir la pau quan hi havia hagut una guerra a Ruanda i una matança entre hutus i tutsis, i la feina que fem aquest senyor i jo en els municipis, no?, en matèria de prevenció. Bé, aquest any ens semblava que era molt important anar encara més enllà de la paraula diàleg, entesa només com a converses i utilització de la paraula, del mot, sinó que el diàleg, entès com a comunicació en el seu sentit més ampli, es pot trobar en molts escenaris. I aquests escenaris eren una mica els que us volíem ensenyar avui. I els escenaris poden ser amb la paraula, però pot ser amb gestos, pot ser amb el teatre, pot ser amb la música, pot ser amb la màgia que té l'art i que en té molta, i hi ha moltes facetes que aquí lògicament no podrem veure, no? Totes, no les podrem veure totes. El que hem pretès enguany, i també acabem una etapa de treball, ha estat, com ho deia potser quan presentàvem al principi, que els professionals facin un subratllat especial a les eines que estan utilitzant cada dia. Per descomptat que no heu sentit res de nou, tampoc era el que preteníem, i potser fins i tot en algun moment donat us ha semblat que no era tan interessant com ho esperàveu, potser sí. Però el que sí que a nosaltres ens semblava molt important era que almenys poguéssim posar sobre la taula totes aquestes eines, que també li diem conceptes, que es transformen en eines i viceversa, i que els puguem revaloritzar, perquè parlar d'escolta activa, parlar d'autoestima, parlar d'empatia, parlar de reconeixement, parlar de límits, parlar de tot el que han parlat els companys a la taula anterior i des del primer moment del matí amb converses sonores a joves, bueno, és el nostre pa de cada dia, però a vegades el tenim tan amagat que no li donem prou valor. I crec que el que hem intentat, almenys en aquesta segona part, ha sigut una mica fer aquest subratllat en les eines que utilitzem en el dia a dia qualsevol de nosaltres quan estem treballant amb joves, i que per desgràcia ens oblidem que aquestes eines són essencials. Amb això no volem dir que, i crec que també s'ha dit, i en Xavier ho ha dit també, el moderador de la primera taula, no volem dir que el professional sigui l'únic recurs i que ens hem de centrar en el professional i punt. No, tampoc estem dient això. Però que sí que no s'ha de descuidar i que no s'ha de menysprear i que no s'ha d'oblidar que ell és un recurs en si mateix, que necessita i requereix de moltes altres
molts altres suports, moltes altres aportacions i altres recursos perquè pugui portar a terme la seva feina, per descomptat. Però aquest any sí que hem volgut una mica anar més enllà del que havíem fet l'any passat i més enllà de contar històries, explicar quin és el contingut d'aquestes històries en tant en quant aquestes eines que són nostres, que són dels professionals que les utilitzem, que realment les puguem revaloritzar. I si hem acabat una etapa, que és el que ens toca fer ara, no tenim clar què farem en el futur, que és el que us havia d'explicar jo, perquè encara hem de pensar, reflexionar, veure i què farem i què deixem de fer, però sí que tenim clar és què farem en el nostre futur immediat, i és important que us ho diguem i us expliquem, perquè el que volem recollir són aquests 3 anys que explicava l'Anna, és recollir-ho en un llibre digital, i quan dic digital vol dir que no només hi ha lletres i paraules escrites, sinó també recollir una cosa que heu anat veient en aquestes jornades, que és fer servir mitjans audiovisuals o altres situacions que van més enllà del que tu puguis escriure en un llibre, sinó que farem un llibre que reculli això. Un llibre que reculli aquests 3 anys. Vol dir que reculli, i ho tindreu, les 3 ponències centrals que abans deia l'Anna amb el Jaume, el Jordi i el Raül. No les ponències que van dir, que és el punt de partida, el tema i la idea, sinó el que han refet, el que han actualitzat, el que ens escriuran per aquest llibre és del 2012, vull dir, no és del 2009 o del 2010. Recollirem i us donarem les històries, no, la gram, vol dir, la primera guia, aquell punt de partida del primer treball que vam fer, perquè pensem que l'hem desenvolupat a molts nivells però continua sent vigent i que per tant val la pena que hi sigui, i us hi posarem les històries. I si l'any passat us en vam presentar 6... i una que ens va pujar des del públic i van ser 7, doncs ara en podreu trobar 10. Per què? Perquè d'històries acabades, construïdes i elaborades en vam tenir més. El que no hem posat són totes aquelles inacabades, anècdotes i coses que van anar sortint i que les tenim integrades a nosaltres mateixos per reflexionar. Fixeu-vos, avui volíem fer la presentació d'aquest llibre, però la vida és així de curiosa i no la vam tenir. I és per això que almenys volíem fer part del compromís, i a les vostres carpetes sí que trobareu una cosa que és part d'aquest llibre, i pensant que ja valia la pena que ho tinguéssiu, que són les 3 ponències del Raül, del Jordi i del Jaume, i aquestes històries del dia a dia, totes elles, i per tant ja us les podeu llegir. Ens falten coses, que és el motiu de per què no hem pogut acabar, perquè no hem pogut recollir tot el que ha passat avui, que són moltes coses, com per exemple totes aquestes reflexions que van més enllà del que s'ha presentat ara. Al cap i a la fi hem tingut 1 hora i mitja per presentar-ho. Per tant, això també hi serà, i això és el que ens falta acabar-ho d'elaborar. I avantatges a vegades de no complir els terminis i tenir una miqueta més de temps, que com que hem descobert 2 històries o 2 realitats o 2 espais de diàleg diferents dels que encara no teníem, doncs evidentment els posarem. I com que ja ens han dit que sí, per tant les experiències de la presó de joves amb la Simfònica o les experiències de teatre, pensem que és interessant i que val la pena recollir. I suposem que això podrem tenir-ho per la primavera perquè floreixi ben florit, i llavors ja us convidarem en algun moment que ho presentem, no sabem com ho farem, però no tingueu por que us en informarem. Bé, suposo que tant els que ens segueixen habitualment com els que sou nou en les nostres jornades heu pogut veure que el que més ens agrada a nosaltres no és tant dir com fer sentir. I en les nostres jornades volem que hi hagi aquest aspecte vivencial que ens sembla més que interessant, ens sembla vital, perquè si no hi hagués aquest impuls vital, aquest impuls de vida, i no hi ha sentiments en les nostres jornades i no hi ha aquesta barreja d'emocions que ens fan sentir vius, suposo que no serien les mateixes. Llavors, no volem deixar-vos marxar abans que tanqui la Montse, la nostra cap. No us volem deixar marxar sense, i no ho hem escrit nosaltres, però hem trobat uns versos que en el Robert i a mi ens agraden molt i que hem pensat que podia ser un petit regal del que us desitgem a tots vosaltres i a totes vosaltres,
I més en, en aquests moments de confusió i de... ja no vull dir la paraula crisi perquè està molt desgastada, no? Però de dificultats que molts dels nostres companys i de les famílies que tenim estan passant. I llavors, com que avui volem cuidar especialment en els nostres companys, els professionals i a les persones que ens segueixen i que assisteixen a aquestes jornades, us volem dedicar aquests versos a tots plegats perquè us ho endueu molt a prop del vostre cor i que comencen d'aquesta manera. Que el maquillatge no apague tu risa. Que el equipaje no lastre tus alas. Que el calendario no venga con prisas. Que el diccionario detenga las balas. Que las persianas corrijan la aurora. Que gane el quiero la guerra del puedo. Que los que esperen no cuenten las horas. Que los que matan se mueran de miedo. Que el fin del mundo te pille bailando. Ay, que el escenario os tiña las canas. Que nunca sepas ni cómo ni cuándo. Ni dónde, ni ciento volando, ni ayer, ni mañana. Que las verdades no tengan complejos. Que las mentiras parezcan mentira. Que no te den la razón los espejos. Que te aproveche mirar lo que miras. Que no se ocupe de ti el desamparo. Que cada cena sea tu última cena. Que ser valiente no salga tan caro. Que ser cobarde no valga la pena. Que no te compren por menos de nada. Que no te vendan amor sin espinas. Que no te duerman con cuentos de hadas. Que no te cierren el bar de la esquina. Y todos juntos diremos que el corazón no se pase de moda. Que los otoños te doren la piel. Que cada noche sea noche de bodas. Que cada luna que no se ponga la luna de miel. Repetimos. Que todas las noches sean noches de bodas y que no se ponga tu luna de miel. Gracias a todos, gracias a todas por este acompañamiento y Montse cierra la jornada. No m'allargaré, a més, després d'això. Eh? Ara ens sents? Vale. No dic que després d'aquest final tan apoteòsic ja quasi que podria agafar els trastos i marxar, però em toca despedir-se. Però sense abans vull felicitar el Robert i l'Anna per l'organització d'aquesta jornada, tan preciosa i perfecta i complerta que això. Però no només per l'organització de la jornada, que si mirem la jornada en si també hem de felicitar el grup de cercadors i especialment a l'Òscar, l'Olivia i l'Adrià, que els hi ha tocat estar aquí a la taula representant a tots els altres, però en el Robert i l'Anna, i també vull anomenar en el Pepe de Pena, perquè avui l'Anna, quan ha intervingut per allà, que passejava per aquí i això, m'ha fet recordar com va començar ella en aquest programa. Sortia d'un moment tràgic de la seva vida i va ser la manera de rescatar-la i de tornar-se a incorporar, i ja veieu el que ha pogut produir després amb aquests 8 anys. L'Anna va tenir una altra oportunitat amb una altra feina, amb un altre tipus de feina, tot estava relacionat a això. Vol dir que en els joves i sobretot en els nostres, en els que ens arriben a justícia, que ja representa que estan més marcats que dates que pugueu estar treballant en els ajuntaments, tothom necessita altres oportunitats per tirar endavant. Alguna altra oportunitat s'ha de donar a tothom, per més malament, per grossa que l'hagi fet, o per això. Un cant, i també ho deia, em sembla que era l'Olivia. S'ha de creure en les persones i pensar sempre en el positiu que pot rescatar d'ells perquè pugui tirar endavant. Ha estat una jornada emotiva. Hem anat dels plors de l'àvia, de la mare, del nano. Estaven super emocionades. Els riures de l'Anna i la Letícia que feien les pallassades per aquí,
però en contingut. Ha estat ple de contingut teòric de les eines de la taula rodona. La veritat és que ha estat per mi molt emocionant i només acabar agraint la presència de tots vosaltres, sé que alguns veniu de lluny, l'agraïment, no sé si l'he donat al grup de joves que heu presentat i a l'orquestra simfònica, que a més l'orquestra simfònica, si us heu fixat en el logo, deia 25 anys d'emocions. Mira, només falten més emocions aquí ja. O sigui que ha estat un dia complet d'emocions, de sentiments i de bona feina que entre tots fem. I esperem que continuïn, que continuem amb aquesta feina i amb aquesta bona entesa, col·laborant per tirar endavant i donar una oportunitat en aquells que més ho necessiten. I a l'Anna i al Robert, pues, que tinguin sort en aquesta recopilació i en aquest llibre i treball que esperem que l'esperem en candeletes amb la primavera florida que ha dit el Robert. Que tinguem molta sort tots i bon viatge cap a casa. A reveure. Que no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas.